Avui és un dia importantíssim per al Camp de Morvedre i per a la Comunitat Valenciana. Després de 9 anys hem desbloquejat Parc Sagunt 4 i hem signat l'acte de replanteig per a l'inici de les obres i acabar la urbanització d'un parc industrial estratègic per al nostre territori, molt proper del port, i a més pensem que amb una infraestructura mínima de 40 milions en una connexió directa a Saragossa, que és el tren, i a més en una obertura directa al Cantàbric. Per tant, logísticament pensem que era imprescindible desbloquejar-lo i en un any este govern ha sigut capaç de fer-ho quan estava paralitzat 8 anys abans que el govern entrara a tractar el tema, i això demostra una aposta molt decidida per la industrialització del nostre territori, un suport a la logística i a més una lluita intensa de millorar la nostra economia i sobretot la nostra ocupació. I aquesta ocupació que desitgem que siga estable i de qualitat. Per tant, en un pressupost de 4 milions quasi i mig d'euros anem a tirar endavant la urbanització de les obres de Parc Sagunt 4, la quarta zona, i això va fer possible que poquet a poquet anem millorant la nostra economia i la nostra ocupació.